Molt bé, ara a continuació anem a llegir un manifest que la farem una part la Rosa, una part jo i una part en Tinàs, abans de passar-te la paraula. Rosa? La directiva de l'Ateneu de Tarragona us emet el comunicat del Dia Internacional de les Dones. Heu de saber que és un honor per l'Ateneu de Tarragona aplegar un any més l'exposició de dones artistes, amb una trentena d'obres que enamoren i donen vida i color als sentiments i a les sensacions i que envolten la vida de cadascuna de vosaltres. Cada obra representa una dona, una creació artística, una vida, unes inquietuds, unes il·lusions, totes elles dignes d'admiració. Per l'Ateneu de Tarragona, el fet de contribuir amb l'àrea de polítiques d'igualtat de l'Ajuntament de Tarragona en aquests actes programats en el Dia Internacional de les Dones és donar-nos l'oportunitat de ser partícips d'una causa noble i humana que plega esforços per aconseguir treballar en xarxa i reforçar la nostra acció envers la igualtat de tracte i d'oportunitats entre dones i homes, mitjançant l'eliminació de la discriminació de les persones en tots els àmbits de la vida quotidiana. Celebrem que properament el govern aprovarà la nova llei sobre la igualtat de gènere i les penalitzacions a les agressions contra les dones, un pas més endavant gràcies al crit de la cordura en benefici de la igualtat dels drets humans. No hem de ser febles davant la persistència d'un front que encara avui en dia no s'ha pogut fer desaparèixer malauradament. Per tant, les paraules i llurs significats d'igualtat, llibertat, solidaritat, tolerància, igualitarisme i feminisme han d'ondejar la bandera que hem de portar al cor com a referents per la pau al món. Moltíssimes gràcies.